Té ara el torn de paraula a la diputada Marta Moreta del grup socialista. Gràcies, presidenta. Seré breu. Agrair la feina feta al síndic, la seva projecció internacional, cal destacar-ho, i la col·laboració amb les administracions i empreses. I sobretot, jo penso que s'ha de destacar els informes que són referents i que en seran de referents, com és l'informe dels drets dels infants, que el síndic ja ha comentat. I, per tant, important tenir en compte que el síndic de Greuges de Catalunya és referent en un dels informes per al grup socialista, com és els drets dels infants, que són molt importants, i per tant agrair aquesta feina que estan fent tots plegats. Igual sense deixar de banda els informes com la pobresa energètica o la reproducció assistida. Pensem que el grup parlamentari socialista que ens cal una sessió més extensa. Ha estat una explicació telegràfica perquè evidentment el temps no dona pel que hauria de ser i per tant agafem la paraula al síndic perquè es pugui fer aquesta jornada més extensa i treballar conjuntament tots els diputats i diputades. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada.